Bien, empezamos. Buenos días y gracias por la asistencia. Continuamos con la jornada sobre educación que organiza Cataluña. Ayer comentábamos el tema sobre la escuela como combinación del sistema y ahora vamos a hablar sobre la innovación pedagógica. Se habla mucho de innovación pedagógica, se atiende a ámbitos creativos, comunicativos, expresivos, relacionales. Se habla de personalidad creativa, flexible, adaptable, crítica, pero no conflictiva, claro, y polivalente. Nos vamos a plantear la cuestión de la innovación educativa. Y va a intervenir el ponente Martín Manzano, investigador predoctoral en sociología de la educación de la Universidad Autónoma de Barcelona, y hablará sobre innovación educativa, la palabra vacía que llena de sus cursos. Entonces, bueno, pues si la quieres dar. Sí, claro. Sí, ¿se escucha? Vale, primero lo que voy a hacer es cambiar el power. Supongo que hasta allá. Sí, ¿es aquí atrás? Sí. Vale. Vale, bueno, volvemos. Gracias. Com deia, sóc el Martí. Primer lloc, moltes gràcies per convidar-me a TAC. És un plaer compartir amb vosaltres el que és un tema que m'està preocupant durant un parell d'anys, no? Llavors, saber com poder presentar-vos el que està passant i el que crec que està passant i també em donar una mica el feedback. Tinc que dir que sóc de Sants, llavors jugo a casa. Llavors, part del públic el tinc comprat, quasi. Abans d'un actor que en nom de la innovació educativa estava causant molt de soroll, doncs bé, trobo l'excusa acadèmica per començar a passejar-me per centres i començar a entrevistar direccions de centres d'escoles pretesament innovadores o escoles etiquetades com a innovadores, serà la forma que tinc d'anomenar això que normalment es diu escola innovadora, i també a agents promotors de la innovació educativa, agents públics i també agents de fundacions que estan marcant una mica la qualitat del discurs. Llavors, el que vull compartir amb vosaltres és justament això, és a dir, el que vull compartir amb vosaltres és la meva recerca sobre què sembla que s'està entenent per innovació educativa, quins actors implicats i quines conseqüències tenen aquests discursos sobre la cultura del que anomenem educació i també especialment sobre la política educativa, sobre les transformacions educatives que poden o no poden aparèixer arrel d'aquesta aparició, d'aquests discursos i d'aquests actors. Molt bé. De fet, crec que aquesta preocupació lliga amb el títol. El títol no és meu, el títol me'l vau proposar a vosaltres i em va semblar molt interessant. Fantàstic. Parlem de paraula buida, de fet, per aquesta dificultat que tenim a l'hora de definir-ho, no? Parlem de significant buit, però veurem que exactament no és un significant buit, perquè sí que té un contingut. Veure d'on surt aquest contingut és el que ens interessa avui. La reflexió neix, i la vostra demanda entenc que també neix, perquè no queda gaire clar què s'entén per innovació i també perquè es té una sospita sobre que en el concepte d'innovació ens estan colant alguna cosa, no? Llavors, bueno, anem a veure si és així o no. Molt bé. Dividiré la presentació en tres parts. En la primera, el que vull compartir amb vosaltres, quina relació tenen les direccions dels centres amb la idea d'innovació educativa, com es relacionen amb aquest concepte i també com l'omplen, no? Parlem de paraula buida, d'acord, doncs els actors estan omplint aquest discurs. Llavors, parlaré d'alguns elements substantius, comuns, que tenen les diferents definicions d'innovació pedagògica, eh? Perquè veiem que no tots són paraules en l'aire, o sí, però com a mínim són les mateixes paraules en l'aire durant diferents moments i diferents discursos. La segona és sobre la funció d'educació.
des d'una postura d'esquerres, jo crec que està molt present el debat aquest de l'educació serveix per crear bons ciutadans o bons treballadors. Això és un debat que ens preocupa, jo crec que és legítim. El que intentarem és fer-lo una mica més complex i després veure com, en funció d'aquestes diferents objectius de l'educació, es posicionen aquests actors. I aquí ja parlarem també de les direccions dels centres, però ja també parlarem d'aquests agents impulsors de l'educació educativa i com es, de la innovació educativa i com es posiciona. Finalment, aquest tercer bloc, ja a més estic apropant-me molt, o ja anem a escoltar? Està bé. Molt bé. Aquest tercer bloc ja és més a cara als agents polítics, és a dir, quines presències i quines absències hi ha en aquests discursos i quines conseqüències, ja no discursives, sinó polítiques, poden arribar a generar l'èxit, el fracàs d'aquests discursos. Val a dir, deixem-me fer aquesta puntualització, que sembla una mica que la meva exposició queda ràpidament desfasada, perquè si ens fixem, el pes que ara mateix té Escola Nova 21, la presència mediàtica que té és molt menor de la que tenia potser fa 6 mesos. Però bé, són dades que ara mateix estan presents. Va, per aquest primer bloc, sobre les definicions d'innovació, deixeu-me començar amb una reflexió teòrica, vale? Per tenir una mica clar d'on partim. Jo soc sociòleg, no soc pedagog, vale? Jo no sé si les pedagogies funcionen millor o funcionen pitjor. Jo el que us presento tota l'estona és una anàlisi de discursos, vale? Vull que això quedi clar, perquè ara començarem a anomenar virtuts de la innovació educativa i potser que us semblen un hooligan de l'Escola Nova 21 de què es diu, vale? No, el que estic intentant sempre és fer anàlisi de discursos. Si la gent vol saber què és innovació educativa, doncs males notícies. La innovació educativa no és res en si mateix. Vale? A més, la pròpia definició d'innovació educativa és, això, per definició, un concepte relacional, un concepte contextualitzat. És a dir, ser innovador en funció d'una altra realitat. Christopher Dubiens, que és un sociòleg molt rellevant, que fa una anàlisi semblant al que jo proposava en un context nord-americà. I el que es dona compte és de tres idees que veurem reproduïdes en el nostre context català. La primera és la percepció de novetat. Per què una cosa sigui innovadora? I ja no només una pràctica educativa, sinó en general qualsevol cosa, el que simplement ha de ser percebuda com a nova, que no necessàriament nova. És a dir, que en aquest context específic sigui diferent. Val? Primera puntualització teòrica. La segona, és molt difícil trobar en 2018 un pedagog o una pedagoga que hagi estat tancat en una habitació fosca, hagi estat 20 anys treballant i hagi dit, ja ho tinc, ja està, la millor pedagogia és aquesta, tranquils, aquí la tenim, oblideu-vos de tot l'anterior, ja ho tenim, això no existeix. Vale? En tot cas, el que existeixen són reconfiguracions de referents i agafo d'aquí i agafo d'allà. Per tant, quan parlem d'innovació, no parlem de novetat. Vale? La tercera és aquesta associació, que abordarem a la tercera part de l'explicació, perquè Lubinsky també planteja, que és aquesta associació entre les idees d'innovació, de diversificació i d'autonomia. I veurem al final de tot quines implicacions pot això arribar a tenir en clau del mercat educatiu i segregació escolar. Molt bé. Llavors, sé que això és infumable a nivell de presentació, per tant, per això tenim els paperets aquests repartits. Vale, això surt directament del meu informe que acabo generant per pensar i per recollir la reflexió sobre la innovació educativa. I bàsicament el que trobeu són dos buidatges, una cada blanc, sobre les diferents definicions que les direccions dels centres entrevistats procuren de la idea de dir d'innovació com a tal i després sobre els objectius de la innovació, que això serà la setmana passada. Aquí m'interessa que estiguem amb el buidatge de les definicions d'innovació i això us ho deixo aquí perquè ho veieu, però jo conduiré una mica de lectura que s'ha de fer sobre tota aquesta informació, que si no seria una mica de... Val. El primer punt rellevant que sorgeix i molt connectat amb el que deia Lubinsky de buidar aquesta informació és que hi ha un desacord generalitzat amb l'adequació del concepte d'innovació. Els actors etiquetats com a innovadors no senten còmodes amb la paraula innovació educativa. Va?
Què proposen? Doncs els agrada conceptes com, bueno, nosaltres no innovem, nosaltres millorem, repensem l'educació, reflexionem constantment, revolucionem des d'una òptica molt progressista, recuperem des d'una òptica molt poc innovadora, no? El concepte. Fem renovació pedagògica, això ens ha de connectar amb altres referents que no associem normalment amb liberalisme econòmic, no? I simplement hi ha una nova simpatia que diu, no, nosaltres no innovem, nosaltres fem les coses ben fetes, no? Vull dir, bueno, ho fem bé, no? Vale. Després hi ha un altre element, que és el dels referents, en la línia del que deia l'Ulinski. Quan parlem de referents, les escoles diuen, a veure, però a mi per què m'estan dient innovador si el que jo faig és realment molt bé, no? Llavors he detectat com quatre grans blocs de referents que estan presents en els actors que actualment considerem que estan liderant els discursos d'innovació educativa. Els dos primers són molt antics, és a dir, els referents pedagògics passats sobretot en clau local, és a dir, tota l'escola nova republicana, tota aquesta tradició profundament progressista catalana, alimenta molta de les coses que s'estan fent i s'estan dient en clau d'innovació pedagògica. Després hi ha un clau més internacional, però també molt clàssica, pedagogs de tota la vida, també en clau bastant progressista. I després les aportacions més contemporànies o referents més contemporànies són aquestes, en primer lloc, això és molt espíritu del tiempo, que aquestes siguin grans cites ara mateix. En primer lloc, la teoria de les intel·ligències múltiples com a gran teoria que apareix en aquestes pedagogies i la neurociència. Com a sociòleg tinc que dir que em sembla bastant dramàtic que la neurociència defineixi processos tan socials. Val? Que t'acabo de llegir aquest matí, que l'Alem m'ha passat un article que diu 50% del èxit educatiu s'explica per la genètica. No ens hauríem de mirar això, val? Però la neurociència està molt de moda i també està afectant les formes de pensar pedagògicament. I finalment, en clau de la globalització, hi ha alguns actors globals. I aquí a Escola Nova 21 sí que ha servit de traductor per connectar lo global amb lo local i per traduir literal i també discursivament informes a la OCDE i la UNESCO, sobretot el repensar l'educació i la naturalesa de l'ensenyament. Aquests dos informes són molt rellevants i han generat molta política, han alimentat molt el discurs educatiu. Molt bé. Va. Aquesta cita jo crec que aniré tirant cites, val? Perquè és al final la presentació d'una investigació qualitativa. Aquesta cita jo crec que explica molt bé una mica el que acaben dient tots els actors. Diu, s'han escrit tantes coses que jo no vull definir la innovació. És simplement repensar l'educació. Estar al dia de com aprenen els nens i deixar de fer coses que portem fent des de fa temps, que no tenen cap sentit fer a tirar endavant. Què vol dir? Els set principis? Sí, això ja ho té tothom. Que el nen sigui al centre? Vale, però ho fem o no? El tema és com fem que el nen estigui al centre. No m'agrada parlar d'innovació, sinó de reflexió constant. Vale? Tots els noms dels centres són anònims, evidentment. Vale? No. Aquest és una mica l'esperit de la relació d'aquests directors a les escoles innovadores amb aquest concepte d'innovació. Aquí també, parlant dels referents, no? No és innovació si ja es feia d'un passat. No estem fent res diferent respecte a diu, i en tot cas és innovació perquè és diferent al model estandarditzat d'escola en els imaginaris. Clar, és agradable quan al final els actors t'acaben dient el que la teoria esperaria que els actors diguessin, no? Vull dir que en aquest cas tot funciona bastant bé. Diu, el que faci algo diferent ja reps l'etiqueta d'innovació. És igual que el que facis ja es faci a la República. És diferent, no nou. I de fet aquests mateixos directors em deien, tu mira fotos de les classes de Dewey, trobaràs allò que s'espera de la innovació educativa però en blanc i negre. Per tant, no és tan nou. Val? Molt bé. Fins ara hem parlat de la relació que tenen aquests actors amb la idea d'innovació educativa, però com us plantejàvem, un dels objectius és omplir això que nosaltres estem començant a llegir com a significant buit i que no està tan buit. Val? Llavors ara abordarem als continguts més substantius, aquelles propostes més comunes a nivell pedagògic i organitzatiu que es troben en els discursos d'innovació educativa d'aquestes direccions. Això us ho he llegit del qual, perquè quan vaig escriure en l'informe vaig pensar que m'havia quedat com molt complet, ho llegiré.
les escoles etiquetades com a innovadores, deia, tenen en comú un projecte pedagògic fort i consensuat en el qual la metodologia i l'organització queden supeditades a un propòsit definit. Insisteixen que no es tracta d'un producte en forma de metodologia màgica, com se'ls ha criticat de forma, crec que no molt encertada, sinó més aviat un procés de co-creació constant que pren forma de pedagogia reflexiva que obliga els professionals a interrogar-se constantment sobre la seva feina per tal d'adaptar-lo al propòsit del centre. És un procés en què els professionals deixen d'aplicar per a crear aquelles pedagogies que troben més adients, que troben més adients per al seu context específic a l'aula. Jo crec que això ara mateix ho podria signar qualsevol actor que s'autoidentifiqués com a innovador. És com el nucli del procés de buidatge de tots aquests discursos, és el ARC. Val? Molt bé, un cop comentat l'ARC, posem damunt la taula, hi ha altres aspectes. I ara veureu que, insisteixo, estic fent anàlisi de discurs, no estic fent apologia de res, no? Ara començaré a dir coses que són bastant boniques, a mi dit, val? Però després veurem les implicacions de tot plegat. I això us sonarà. Altres continguts substantius són aquesta idea de l'estudiant ha d'estar al centre de l'aprenentatge, individualització i personalització dels processos pedagògics, l'aprenentatge significatiu, l'alumne ha d'entendre per què fa les coses per implicar-se activament en el procés d'aprenentatge, el pas del paradigma memorístic al paradigma reflexiu, de no adquisició de coneixements, sinó adquisició de competències, i també una paraula fetitxa aquesta, no? Les competències, adquisició de competències. Hauríem de parlar de quina, no? En la funció que, en relació al que tu deies. Però aquestes competències com allò que l'escola ha de donar i, per tant, allò que l'escola ha d'avaluar. L'escola no ha d'avaluar si tu saps els rius d'Espanya, sinó si tu saps saber. El projecte pedagògic aquest clar i definit com a element nuclear, és a dir, centres amb un projecte pedagògic que ho aborda tot. En un centre innovador, diria, si aquesta cadira està aquí, a tu t'han d'explicar quin motiu pedagògic té el fet que aquesta cadira estigui aquí. Si el professor diu blanc, t'han d'explicar quina dimensió pedagògica té blanc. El projecte pedagògic ho englobaria tot. Com que el projecte pedagògic ho engloba tot, els docents han d'estar molt en línia amb el projecte pedagògic. Per tant, es requereix uns nivells molt alts, molt més alts que en altres tipologies d'escola, de solidaritat docent i de compromís amb el centre. Un compromís del que depèn un lideratge, i sí que es plantegen lideratges en innovació educativa, el paper dels líders educatius està bastant present, però sempre es dirà un lideratge de consens, bàsicament per necessitat, perquè un professor et pot boicotejar perfectament un projecte pedagògic, perquè al final el professor és la persona que tradueix tots aquests debats que potser deixen en la OCDE o en pràctica pedagògica concreta, no? Si el professor no s'ho creu, això no opera, no acaba aplicant-se sobre els nens. A l'hora de les escoles han d'aprendre, han d'estar actualitzades de l'actualitat pedagògica i científica, haurien de llegir sociologia de l'educació, per exemple, perquè això sí que em sembla bastant bé, i les escoles haurien de generar coneixement, és a dir, les escoles s'aprèn molt, però s'escriu poc i es publica, en el sentit de fer públic, molt poques de reflexions que diuen són vàlides i alimentarien el debat educatiu. Dos punts més, la família activa supera els murs entre escola i comunitat i el principal ambaixador de la comunitat és la família, doncs això també és un element present als discursos d'innovació i finalment, i acabo aquesta llista, la tecnologia. A vegades, com que hi ha bastanta crítica cap a la innovació educativa i crec que és una crítica legítima i que s'ha de construir, a vegades ens hem trobat en crítiques que juguen una mica amb el tapall, no? Redueixen l'enemic a una simplificació i l'ataquen aquesta simplificació en lloc d'atacar l'enemic a la seva complexitat. Ara mateix els principals actors d'innovació educativa no estan venent tablets com a innovació educativa. És a dir, tenen un discurs segons el qual la tecnologia és un mitjà, no és un fi en si mateix. Així que trobarem, més endavant parlarem, són igual escoles desesperades per semblar innovadores que el que construiran seran discursos molt precaris en base a tenir ordinadors a les aules, som innovadors, això ens ho podem trobar. Però els que estan liderant aquests discursos d'innovació educativa dirien que això és una perversió del concepte. Molt bé,
Fins aquí aquest contingut substantiu, ara en principi ja hauríem de saber de què parlen aquests actors. La segona pregunta és aquesta, innovar per a què? Quin és l'objectiu de la innovació? Que al final és quin és l'objectiu de l'educació, és una disputa per la funció de l'educació. I aquí recordo, parlarem dels directors, però també parlarem ja d'equips directius, directors i directores, però també parlarem ja d'aquests agents impulsors de la innovació educativa. El debat aquest entre el bon ciutadà i el bon treballador, com deia, és suggerent, està bé, queda bé dit en micro, anem a debatre sobre si l'escola genera bons estudiants o bons ciutadans o bons treballadors, però crec que té altres deficiències que potser es podrien corregir amb una mica més de teoria sobre quines són les funcions de l'educació. Va generar moltes preguntes. Què és un bon treballador per al futur? Quin tipus de treballador? Encara que transitem cap a una societat del coneixement, el 2050 sabeu que no hi haurà feines repetitives. A les que l'escola hauria de preparar si tingués aquest rol de continuador del sistema educatiu? Llavors bé, amb una mica la voluntat de fer més complex aquest discurs, aquesta pregunta, que de totes formes aquesta pregunta està superpresent en els imaginaris dels debats educatius. Plantejo aquesta tipologia de Martínez de Lorrio en aquest llibre Innovació i Equitat Educativa. Si algú vol aprofundir en el debat d'innovació educativa en el context català, aquest és el llibre. És un sociòleg molt reconegut de l'educació, que ha sigut molt ràpid, porta molt de temps treballant amb això i ha publicat el llibre molt ràpid, de fet, venia amb el Diari de l'Educació i bé, genera una perspectiva de context molt interessant. Parla de quatre funcions. Les funcions més manifestes, més òbvies, més visibles, són la funció cultural, que seria aquesta típica, la que satura la quotidianitat en els centres, que és aquesta universalització de serveis i competències. Crear, compartir i gaudir les arts, les humanitats i les ciències. L'adquisició de coneixements i competències. La segona seria aquesta funció cívico-política, és a dir, apoderar una ciutadania democràtica, activa, col·laborativa, que reconeix la diversitat i que sap resoldre conflictes. Seria el que associem en el dilema aquest al bon ciutadà. La funció econòmica seria aquestes conseqüències que tindrà, vulguis o no vulguis, el sistema educatiu sobre l'economia. És a dir, encara que tu no facis una educació centrada a satisfer les necessitats del sistema educatiu, això tindrà unes implicacions en el sistema educatiu. ¿Vale? Són, escola i mercat laboral són dos mons socials que estan profundament connectats. Llavors, hi ha la funció del sistema educatiu que té implicacions econòmiques i que si tot anés bé incrementaria la productivitat i elevaria el nivell general de coneixements per una economia competitiva, justa i sostenible. Si tot anés bé. I l'última, que és potser la preferida de la sociologia, que és la funció equitativa. És a dir, preguntar-nos fins a quin punt l'escola corregeix, és capaç de corregir desigualtats de partida o, com abans comentàvem, no? És capaç, i és normalment el que passa, de reproduir-les o inclús intensificar-les. Aquestes quatre funcions de l'educació haurien de guiar el cuidatge de l'altra taula, que és aquesta, és l'altra taula. Molt bé. En aquesta altra taula, diu cuidatge dels objectius de l'educació, ens trobem el mateix. Pregunto a les direccions dels centres per a què serveix l'educació, quin és l'objectiu de l'educació. I què ens trobem? Doncs, partint de les funcions que abans us explicava, la funció cívico-política, aquesta del bon ciutadà, és la resposta estrella. A tots els centres els agrada molt dir que ells el que estan fent és crear bons ciutadans i ciutadans crítics, democràtics, compromesos, és molt amable, no?, de dir. I s'atura molt els discursos, no? Està molt, molt present en discursos, jo crec que aquest ho representa a la perfecció. No, l'objectiu de l'educació és que l'alumnat sigui feliç, lliure, compromès, que faci millores socials, que tingui una vida sana i que assoleixi els seus somnis de manera compromesa amb la societat i el món. Que entre ells es cuidin i s'apreciïn, és molt bo, tot i que està bé que aprenguin mates. Aquesta expressa molt bé la importància de la funció cívico-política i també el segon pla que queda una mica la funció cultural, aquesta adquisició de coneixements i competències. El que ens trobem amb la funció cultural és que ha perdut una mica de presència en els discursos i que s'ha transformat, és a dir, en aquest paradigma memorístic, el paradigma competencial, doncs el que s'està dient és que l'objectiu de l'escola no és transmetre coneixements, estem amb la mateixa idea constantment,
sinó transmetre competències. Aquesta és la transformació que s'ha produït en la funció cultural. Respecte a la funció econòmica, clar, passa tot el contrari amb la funció cívico-política. A la gent li costa molt parlar de vincles entre educació i economia. I el que ens trobem molt sovint és amb direccions de centres, honestament, profundament anticapitalistes i amb discursos molt, molt progressistes que neguen completament la voluntat. Tenen una voluntat expressa de no associar els seus mètodes pedagògics amb els requeriments de mercat. Val? Per tant, és important aquest punt, penso, perquè fa més complex el debat sobre innovació educativa i no genera una falsa dicotomia, una falsa guerra entre bàndols purs d'uns innovadors neoliberals i uns no innovadors que són resistents a aquesta ofensiva neoliberal. Una mica l'objectiu de la presentació és trobar les complexitats i superposicions d'aquest debat. Llavors diuen que no, que ni de conya, que ells no treballen sobre el paradigma de complir les demandes del mercat. Aquí sí que trobem en la mostra una petita diferència entre públiques i concertades. Val? Algunes concertades més elitistes sí que tenen aquest discurs de la satisfacció de les necessitats d'una economia del coneixement requerida dels seus treballadors, doncs bueno, hem de construir aquests treballadors i hem de satisfer aquesta demanda. Aquest discurs més economicista sí que el té Escola Nova 21, de forma claríssima. Escola Nova 21 apareix perquè detecta una necessitat de nous treballadors per a un canvi laboral imminent, no? Aquesta societat del coneixement que tot s'ho està emportant. Aquí hi ha un parell de cites que bueno, evidencien una mica aquest dilema. Unes escoles van, no m'agrada el discurs que diu que l'escola ha de garantir les eines per a tenir un bon lloc de treball o orientat al mercat. L'adaptació del sistema no és la finalitat de l'escola, tot i que les famílies ho demanen. Claríssim, aquest discurs. I en canvi aquesta, Tramuntana, que és una escola concertada, era com ens formem, la ciutat que de Vallès és petita, però bueno, és la idea aquesta, no? Sí que ens importa com ens formem per adaptar-nos a la següent revolució industrial, no? Com a preocupació de pedagògica de centre. El més interessant per a mi, en aquest punt de la funció de l'educació és com agents impulsors d'innovació educativa, partint d'aquesta pregunta entre la dicotomia entre el bon treballador i el bon ciutadà, han arribat a la conclusió que el 2018, segle XXI, en aquests contextos d'economia del coneixement, ha deixat de ser un dilema. I ara el bon treballador és també el bon ciutadà i requereixen les mateixes capacitats. Això és una, per mi, una trampa discursiva molt rellevant dels discursos d'innovació que s'estan produint i que em porten a, crec que la millor cita que us presentaré avui, m'encanta, està molt bé, una mica llarga, però està molt bé. Diu un agent promotor d'innovació educativa, el meu és un programa que vol que la Caixa i l'Ada Colau entenguin que hi ha un horitzó comú de canvi educatiu que possibilita el que vol la Caixa i el que vol l'Ada Colau, que són coses diferents però que hi ha un punt de confluència, que això en el discurs actual sembla impensable, en aquest discurs entre aquesta pregunta dicotòmica. I diu, i no és trampós, perquè tu li dius a l'Ada Colau, escolta ara, tu vols persones que tinguin projectes de vida amb dignitat, amb sentit, cooperatives, amb uns valors inclusius, que els permetin desenvolupar el seu projecte de vida aportant positivament a l'entorn. Però en canvi a la Caixa li dic, escolta, mira, què diu el Fòrum Econòmic Mundial, mira què diu el Fòrum Econòmic Mundial. El Fòrum Econòmic Mundial diu, si nosaltres seguim tenint escoles que reprodueixen coneixements definitius, el nostre model productiu col·lapsarà, perquè necessites persones que treballin cooperativament, que pensin críticament, que tinguin capacitat de donar resposta a problemes complexos, etc. I fer aportacions de millora perquè les tensions o les segregacions acaben tenint una repercussió negativa. Jo aspiro a una societat que governi els comuns, governi el PDeCAT, governi Esquerra o governi el PSC, les escoles siguin entorns on hi hagi aprenentatge significatiu i on tots els nanos s'apoderin. Aquesta cita no té desperdici. Aquesta cita... també, no? Està molt bé. Què està plantejant? Està plantejant que per alguns agents impulsors de la innovació educativa el debat és tècnic, no és polític. És a dir, que el debat és obvi. Ells, òbviament, posen damunt la taula les coses que, òbviament, estan bé i no hi ha debat polític. No. És aquesta ideologia tecnosolucionista, no? Tecnòcrata, que tot ho impregna. Doncs aquests agents d'innovació estan participant en això.
És evident que algú falla si s'estan confonent els interessos de l'Ada Colau i els de la Caixa. Però entenguem, no? Com a metàfores de postures polítiques molt, molt allunyades. Penso que bé, és bastant, bastant rellevant. Ens hem deixat una última funció, que és la de l'equitat. En l'equitat veiem una distribució desigual de la presència dels discursos en la mostra. M'explico. Aquells centres que tenen una complexitat socioeconòmica, uns perfils socials més complexos en el seu propi centre o en el seu entorn, tenen molt més present la importància de l'equitat com a funció educativa que centres que no viuen els problemes de la falta d'equitat. És a dir, les escoles segregades parlen més de segregació, les escoles amb falta d'equitat parlen menys, amb falta d'equitat parlen més d'equitat. I al revés, les escoles que menys pateixen els problemes d'altres concentracions de complexitat socioeconòmica no ho tenen tan present. Val? Llavors, sobre l'equitat trobem aquest efecte. No? Diu, els nostres objectius com a escola són els de garantir l'equitat i la felicitat dels alumnes. Clar, ho diu el centre CERS, que té una de les complexitats socioeconòmiques més altes de tota Barcelona. Val? I diu, no fer coses per als sectors més desafavorits, sinó que aquests puguin fer coses, empoderament, que sentin que poden participar-hi. Aquesta escola, tot i que com a centre no té una composició molt complexa, sí que com a barri es troba en una situació bastant, bastant difícil. Llavors, a partir d'aquesta lectura de context, apareixen molt més aquests discursos d'equitat. Això ens hauria de preocupar una mica, perquè l'equitat és un problema del sistema, no dels centres que estan pitjor. Molt bé, passem a la tercera part. No sé com vaig de temps, no tinc cap referència de temporada. Sobre, ja sí que parlarem de presències i absències dels discursos, sobretot de l'escola 21. Amb molts companys estem enllestint un article, que encara no està publicat, per tant és primícia que us poso aquí. És una taula que hem construït per identificar el joc de tradició i innovació que juga discursivament l'Escola Nova 21. Què planteja? L'Escola Nova 21 planteja un marc d'escola avançada, per tant, i en aquesta concepció relacional de la idea d'innovació, genera un marc d'escola tradicional, com l'altra cara de la moneda. Quan diu nosaltres fem les coses així i fer-les així està bé, està dient els altres les fan d'aquella altra manera i això està malament. I hem parlat del propòsit de l'educació i hem parlat de pràctiques d'aprenentatge. No hi entrarem. El que m'interessa és en els temes organitzatius, específicament la carrera docent i l'autonomia. Per què? I aquí l'acudim. Un sorrido i poques nueces. L'altre dia parlava amb un company i em deia sí, l'artició dels discursos està molt bé, entendre els discursos està molt bé, però l'important aquí és la política. És a dir, com aquests discursos són capaços o no d'acabar cristal·litzant en polítiques que defineixin realment la realitat educativa. Perquè si Escola Nova 21 no aconsegueix realitzar canvis polítics reals, no podrà estar mantenint en primera línia política, en primera línia d'agenda, un discurs tanta estona. A part de l'escoltador és bastant ineficaç per als teus objectius finals. No? Aquesta voluntat d'intervenció política s'ha de traduir en transformacions polítiques, si es vol influir. No? Si no es vol estar constantment allò intentant definir discurs. Llavors, mucho ruido, mucho discurso y pocas nueces. Anem a veure quines són aquestes nueces, aquests elements centrals que es poden esdevenir política educativa real i que, com veurem, estan realment al dia a dia de les transformacions educatives o allò que es considera important en educació. Parlem de l'ús del cos docent, la importància dels professors. Com hem vist, la col·laboració del claustre és clau, val? A l'hora de construir projectes pedagògics tan centrats, tan forts. Necessites la col·laboració del claustre, perquè saps que en el fons, en educació, hi ha molts actors que tenen molta més capacitat de definició dels entorns educatius, però el professor
mana al final, perquè és ell qui acaba aplicant això en un context que ell no decideix, evidentment. Però com que el paper del professor és molt important, és molt important que els professors siguin afins al centre. Per fer això es desenvolupa una tipologia de formació docent informal, que ja està bé perquè com que la formació docent s'ha retallat salvatjament, aquesta formació docent informal de jo ensenyo al meu costat com funciona el meu centre, es converteix en la condició necessària per garantir l'adhesió dels professionals al centre. Què comporta això? Que hi ha un element actual del nostre sistema educatiu que afecta molt profundament aquesta realitat, que és l'alta mobilitat dels professors. Val? Llavors, l'alta mobilitat dels professionals dins del sistema públic, aquí sí que és un tema específicament públic, genera unes dificultats afegides per construir aquests ecosistemes innovadors d'alta adhesió al projecte pedagògic. Per tant, les escoles han de tenir més capacitat de retenció del professorat i la mobilitat docent s'ha de reduir per a aquests agents d'innovació. Això per un lloc, això potser no sembla tan traumàtic, però fixem-nos, els agents impulsors d'innovació educativa el que estan és construint una cadena de responsabilitats dels èxits i els fracassos educatius en els quals el professor és el principal culpable o el principal heroi. Val? Això està molt bé quan les coses van bé, però és molt traumàtic quan les coses van tan bé. És a dir, una dicotomia entre sistema educatiu innovador i sistema educatiu tradicional, entre escoles innovadores i entre escoles tradicionals, també és una dicotomia entre professionals innovadors i professionals tradicionals. Mica conmigo o contra mi. Val? Llavors això és molt dur a nivell docent. I donem-nos compte, no vull dir que els professors fan tot bé, seria absurd, però la cadena de responsabilitats dels èxits i els fracassos del sistema educatiu, és a dir, la màxima responsabilitat la tenen les autoritats polítiques, la política estatal, autonòmica, la política específica educativa, les direccions i els tres últims tontos del sistema, deixem-ho dir, són els professors, les famílies i els alumnes. I tenen responsabilitat en aquesta línia. La primera serà dels professors, la segona dels famílies i la tercera dels alumnes. Però darrere hi ha tot un context que els professors no són capaços de controlar i per tant definirà les pràctiques pedagògiques, les pràctiques educatives, però quan es fica el focus sobre el mal professor apareix aquest un ésser que és mitològic, que apareix als discursos, que és el mal professor. És el professor vell a un racó del claustre, completament resistent al canvi, apàtic, enemic de la innovació, enemic del progrés, un monstre. Aquí, un d'aquests agents promotors de la innovació educativa feia un paral·lelisme que era bastant, quasi morbós. Deia, tu imagina't que dius, escolta, tinc la meitat dels cirurgians que operen amb una tecnologia i amb unes pràctiques que sabem que són obsoletes i que fan el 50% de gent mori. Diu, bueno, doncs esperarem a que es jubili. Oi que això sabem que no passa? Que dius, no, doncs aquí farem el que calgui, farem els recursos que calgui, farem la formació. I si algú diu, pels meus nassos operarem pel bisturí sense esterilitzar perquè sempre ho he fet i això no és un problema, li direm, doncs vostè no pot operar. Oi que això passaria en sanitat? Per què no passa en educació? Clar, no? Aquesta idea del mal professor és perquè un necessit de menys dels infants. Clar? Que els discursos responsabilitzin altament el docent com a culpable màxim dels èxits i fracassos educatius és una cosa que pot esdevenir en polítiques molt concretes, no? Molta més facilitat a l'hora de fer fora docents perquè eduquen malament. Preguntem, no? Què vol dir eduquen malament? Crec que és una de les grans implicacions. La segona és la de l'autonomia. L'autonomia, el paradigma de l'autonomia com a concepte positiu per la innovació educativa segueix la següent teoria del canvi, la següent diagnosi. Per a que les escoles puguin desenvolupar processos d'innovació, l'administració ha de deixar més marge de maniobra per a garantir transformacions que neixin dels propis centres. Tot i que és de justícia dir que molts d'aquests moviments d'innovació educativa tenen el concepte de xarxa, Manuel Castells
està sempre present a tot arreu, aquest concepte d'aprendre en xarxa. Si ens fixem en aquesta diagnosi, la innovació neix del centre. No és un projecte de sistema, sinó que és quelcom que ha de néixer dels centres educatius. No es pensa en clau de sistema. Quan Dubinsky deia que la innovació s'associa amb autonomia i amb diversificació, es referia justament a això. És a dir, que les escoles, un ecosistema innovador que es basa en la premissa que les escoles facin el que vulguin i així creixeran, i algunes sortiran unes perles sobre innovació i altres no tant, en funció del voluntarisme docent, el que passarà és que tindrem un mercat educatiu amb alta diversificació. Hi ha una cosa que comencem a tenir bastant clara, i el síndic de Greuges ha fet informes al respecte molt clars, que és que un mercat educatiu divers, una densitat de capacitat de tria de centres, tendeix a la segregació escolar. Llavors, el tema de la segregació escolar, parlant de les presències, és el gran absent en els discursos d'innovació educativa. I és quelcom que atravessa completament la realitat del territori actual i intensificada probablement per la pròpia lògica de la innovació educativa. Aquí tenim algunes cites, Les passo perquè vull enllestir això bé. Quan parlem de la innovació educativa, el discurs innovador era això. Si cada escola respon a un context sociocultural, cada escola necessita unes eines per a conformar el seu projecte educatiu. Aquesta escola necessita una cosa, que no ho barris o algun altre lloc deprimit, es necessitaria una altra cosa. Però tots nosaltres podem ser molt creatius en els nostres contextos. Vale, però per què no qüestionem l'existència dels contextos? Per què no qüestionem l'existència de que els contextos estan distribuïts de forma molt desigual i ja no cola que la segregació educativa és simplement conseqüència de la segregació urbana? No és a Nou Barris, és tal com està distribuïda els contextos escolars a Nou Barris. Vale. Amb això estem acabant, perquè la crítica a la falta de visibilitat que tenen els contextos en la diagnosi és potser la millor crítica que se li pot fer actualment a la innovació educativa. Sabem que hi ha una afinitat especial entre els projectes pedagògics innovadors i certs perfils socials, de família, una entrevista els anomenava biopijos. Hi ha una sociòloga que diria que és classe mitjana intel·lectual o classe mitjana cultural. Aquests biopijos generen estratègies conscients de tancament per tal de segregar el sistema i construir-se espais segurs. Això és el que genera que parlem no d'una doble xarxa entre pública i concertada, sinó d'una triple xarxa entre pública per pobres, pública per rics i concertada. Val? Aquesta pública per rics respon al paradigma innovador. Ja no perquè ho vulguin, sí, sinó que la conseqüència d'oferir aquestes pedagogies que tenen tanta afinitat amb aquest perfil socioeconòmic de famílies genera que aquestes famílies facin tot el possible per ser i ser elles només. Va? Finalment, ens trobem en un debat que penso que està viciat i que està construït molt en posicions molt, molt radicals. Llavors m'agradaria com acabar amb aquesta, justament, veient que això és així. Les escoles no tan innovadores estan sent molt qüestionades i estan molt a la defensiva. I les escoles innovadores estan molt també a la defensiva, perquè també se'ls està qüestionant des d'altres postures epistemològiques. Llavors ens trobem que aquestes escoles menys innovadores senten atacades i alhora sobresaturades, perquè recordem, els contextos complexos generen que la majoria del temps de treball que aquestes direccions voldrien dedicar a l'atenció pedagògica es dediquen a l'atenció social, és a dir, a entrevistar directores que literalment estan omplint papers de serveis socials constantment mentre parlen amb tu. No? En aquests contextos és bastant injust, com a mínim, dir que innoveu en la mateixa condició d'igualtat que escoles que no tenen aquestes complexitats. No? Aquesta frase és claríssima. La nostra part d'atenció pedagògica és important, però no el percentatge més gran del temps que el dediquem a atenció social. I això canvia molt. Qui digui el contrari no sap el que està dient. Un 50% del temps el passem en aspectes socials i econòmics, seguiment dels serveis, seguiment de les famílies, inclús més.
La resta la pots dedicar a temes de coordinació, activitats, gestió amb el consorci, que són tràmits administratius que has de fer, per això és dur. No tens el temps necessari per fer el que és el teu treball. La innovació diu que tot el món pot innovar, que no li ho diguin a la directora del centre 7, perquè es posa molt nerviosa i s'enfada. Diu, tot el món, per exemple, un element com la implicació familiar, que parlàvem abans, tot el món pensa el mateix sobre la implicació familiar. Anar a les obres de teatre, participar en alguna comissió... Aquí no pots anar amb aquesta idea d'implicació, perquè aquí es tracta que els nanos vagin puntuals, nets i menjats. Lo de més són coses de burgesos de Barcelona. És de Barcelona, però no es considera de Barcelona. Però nosaltres implicació és això. Tenim dos mamis a l'ample i fem el que podem. En una escola de l'Eixample vaig anar a l'obra de teatre de l'escola i era espectacular. Clar, un dels papis era un artista plàstic que feia el decorat i el resultat era espectacular. L'altra banda, les escoles més innovadores, el que diuen és això. Jo no crec que el Raval no es pugui innovar. Jo crec que el problema del Raval és que ha tingut claustres molt antics, responsabilització docent, claustres molt antics i direccions molt velles. Les persones que porten l'equip s'ho han de creure. No és cert que la immigració impliqui que no es pot fer res. És un discurs per encobrir el fet que no s'està disposat a canviar. Aquest és el que diu. I l'altre descriu. Hi ha discursos per a protegir-se de la necessitat d'innovar. La segregació, la responsabilitat administrativa... Aquests discursos no han de ser cuinar-se, sinó un marc sobre el que hem d'avançar. És el comentari de trinxera. Llavors, amb aquest mapa una mica desalentador de l'estat del debat, jo acabaria. Llavors, no sé si de forma molt optimista, però si voleu que parlem d'algunes de les coses, sí. Gràcies. Treballo amb salut mental, sanitat, salut social i tal, i és exactament el mateix. Llavors, em feia gràcia perquè tinc una amiga que era contractat per treballar com a educadora de recursos en una escola de barris, una escola com aquesta penúltima que comentaves, és brutal. O sigui, això que comentaves és brutal. O sigui, són unes escoles que realment estan com sobre mi. O sigui, fan una funció ahir amb les dues persones que m'han venir a la tarda comentàvem que l'escola feia una funció de guàrdia i custòdia, no? També tenia assignada socialment aquesta funció. El que ella veu allà és aquesta funció de guàrdia i custòdia realment una atenció a que els nens mengin, es vesteixin i puguin arribar puntuals a un lloc on estaran segurs, perquè es considera que amb el seu guàrdia o amb les seves famílies no estan segurs. No? Llavors, jo això de la innovació ho veig una mica com complexa, tot i que sí que és cert que penso que en tots els contextos es poden fer pràctiques que realment subverteixin una mica la lògica d'un sistema que s'agrega, que aparta, que m'aixeca, no? Però bueno, em sembla molt interessant. La part final m'ha quedat. No és una pregunta, però és una mica passiva. Costa saber una mica més aquesta darrera part de... Bueno, això, no? D'aquestes escoles que realment estan en un context social molt complicat i no és molt global, és una casualitat. Però crec que a Barcelona hi ha una situació on en molts barris hi ha aquesta segregació. Des d'Uruguay, amb les obres? Sí, ja està obres.
Sí, jo crec que en primer lloc, en primer lloc, fugir de la lògica de barris, perquè una cosa que tenim superclara és que la segregació urbana no explica la segregació escolar. Llavors, jo crec que a Sants es veu molt bé. A Sants hi ha molta segregació educativa en un context bastant hetero, no? Bastant complex i diferent. És que sí, és que és això, és a dir, es responsabilitza els professionals, també en l'àmbit de la sanitat, de desigualtats i de situacions crítiques que sorgeixen per una distribució desigual de recursos, de les oportunitats i de les composicions. Llavors, bé, una mica la meva intenció també era, com justament la línia que tu deies, no? D'intentar desdicotomitzar el debat. No? Perquè sí que hi ha coses que s'estan plantejant des de discursos d'innovació educativa que són interessants i que van a l'hora. I que de fet es remunta a coses que si digués Rosa Sensat, per exemple, que diu moltes de les coses que s'estan reproduint en discursos d'innovació educativa, possiblement des d'una postura d'esquerres diria, ara que ho va dir, no? Pedagogies transformadores, més democràtiques, etc. Llavors, per mi és una mica contraproduent generar un debat de frentes i que el públic no pugui aprofitar res del debat que s'està generant i que el públic elitista o el concertat utilitzi això com un exercici d'estigmatització i d'enfonsar encara més en el fang a contextos que estan, això, que dius tu, no? Sobrevivint completament, sí, sí. Sí, sí, ho veig molt en aquests paràmetres. Tari. No em tenia compte? No, la carta de la llei. Primer tot, enhorabona per la presentació, està molt bé. L'última escola que has presentat, que era la direcció mestral, que aquí diu que és de tanta complexitat social, però ara té un discurs com dient, no?, que és culpa dels professors, però que formen part d'una escola d'un lloc, no?, complex socialment, d'alguna manera. En aquest cas, el barri és complex, la seva composició específica no. I són coses diferents, és a dir, el que depèn de la proximitat de la misèria, de Maduixi, és la presència o absència dels discursos d'equitat. Però recordem que els discursos formen part del regne del fugido, no? De no políticament compromès, en el fons. Que sí, els discursos són importantíssims. Però sí, sí, no? La possibilitat de contextos de desigualtat facilita l'aparició de discursos d'equitat, però no exclou la possibilitat que es responsabilitzi els docents dels mecanismes del sistema. Sí, sí. I l'altra pregunta que volia fer era, perquè al final quan parles dels biopijos, jo crec que formen part, no?, dels biopijos nosaltres, com podem trencar llavors amb aquesta segregació, no?, dins de l'escola pública, perquè al final és defensem l'escola pública, però ara volem que els nostres fills siguin educats d'una manera i que nosaltres hem contribuït, no? Igual que quan surts del teu barri més parlant i quan passa a un altre barri, comences a passar amb la gent gentrificada i després passa a la mani en contra de la gentrificació, no? Al final, som aquesta generació social que ens deixem de combat tot quan nosaltres som un pol que transforma de forma negativa tot això. I a més, normalment, les reflexions sobre el mercat escolar estan plenes de biopijos. Sí, hi ha una frase molt bona de Van Zanten que explica que ella ha fet molts bons estudis sobre l'acció escolar a França. I diu, hi ha un moment en què les famílies es troben en la dicotomia entre ser bons ciutadans o bons pares. I clar, això és una dicotomia una mica complicada que acaba sempre oblidant que ser bon pare, no? Els fills són el primer. Clar, és una transformació que s'ha de produir des del públic, des de l'administració. Em sap molt greu que ho plantegi, però és que l'administració ha de ser capaç de transformar això. Què veiem? Veiem que com que l'administració ho està transformant, algunes famílies estan començant a organitzar-se. Hi ha un parell d'exemples, aquí a Sants hi ha una escola de primària on ha passat, i hi ha intents a instituts, que és coordinació autogestionada de famílies de classe mitjana que el que fan és apuntar-se en bloc a escoles públiques segregades. Això es pot anomenar gentrificació educativa, també, eh? Colonització, etc. Però el que està passant és que són famílies que potser per efecte de la crisi no volen anar a una comunitat
concertada, però sí que volen les garanties de, no ser l'únic catalanet, no? Que crec que aquesta frase s'apareix molt. Llavors el que fan és això, estratègies coordinades per entrar a escoles i com que entren col·lectivament s'asseguren com a mínim que no són els únics blancs. No? Hi ha moltes escoles encantades, obren les portes i fan totes les artimanyes que puguin fer per possibilitar que si en volen entrar 20, entrin els 20. No? Hi ha iniciatives, però clar, al final sempre les famílies, tu parlava abans, sempre les famílies estan en aquesta competició constant per garantir la millor educació per als seus fills. No podem confiar gaire en com estratègies dins d'un lliure mercat educatiu generaran equitat a les composicions. No, no podem confiar gaire. Perdó, passionista. Has d'aixecar la ara? No, jo simplement insistir una mica en per què l'administració, els polítics, els partits i els governs, o sigui, es posen totalment al marge de, en aquest moment de l'educació. D'una banda, a mi m'alegra molt, vull dir, intentar que l'Estat no sigui el que ens marca, em sembla molt bé. El que passa que jo crec que no és realment el que jo vull, perquè l'objectiu que té l'Estat i la política en deixar de banda l'educació és més per fomentar la introducció del capitalisme més dur en el tema educatiu, i això és per mi el més perillós de tot això. I penso que això seria una crítica forta al tema aquest de la innovació. De fet, l'Escola 921 s'ha d'entendre com un fracàs de l'administració pública i com un fracàs dels altres moviments de renovació pedagògica que fa molt de temps que hi era. Altres moviments de renovació pedagògica em deien: ens hauria agradat ser nosaltres l'Escola 921, ens hauria agradat ser nosaltres que tingués aquesta capacitat d'impacte, però sobretot el públic, és a dir, el públic reacciona davant l'Escola 921 i diu: escolta, ens estan adelantant per la dreta, ens estan... I de fet hi ha una reacció, no? L'Ares Demà s'ha de llegir una mica com a tot un simposi, unes conferències que es fan des del públic amb els catedràtics que repensaran l'educació. Jo crec que per context, simplement per pura cronologia, apareixen posteriorment el susto que Escola 921 li genera al públic. Respecte al que deies de l'estat del mercat, si l'estat no ho decideix, probablement ho acabarà decidint el mercat en primer lloc. I de fet el propi estat molt sovint el que funciona és com a garant de que el mercat pugui introduir-se en aquests aspectes. De fet, ara veiem a polítics, per exemple, d'Esquerra Republicana, que en principi és un partit progressista, estan reproduint tots aquests discursos sobre autonomia escolar, per exemple, que al final és una intensificació de les dinàmiques de mercat en el mercat educatiu. Però aquest discurs ha colat, per exemple, a debats parlamentaris. No? Per tant, ens haurem de preocupar potser fins a quin punt l'Estat acaba sent qui obre les portes al mercat per intensificar encara més processos de privatització, tal qual. Sí, sí. Bueno, primer, moltes gràcies per la teva intervenció, m'ha semblat molt interessant. Bueno, jo coincido una mica amb la pregunta que acabem de fer, una reflexió que no sé si tot aquest boom de la innovació educativa, bueno, potser és difícil definir on s'ha iniciat, no? Però no sé si ve més de tot aquest món del màrqueting, no? I de les grans corporacions, bueno, o de crear una necessitat que no hi era, o si realment hi havia una crisi de confiança en el sistema, que crec que és global, o sigui que és d'educació però també és a nivell econòmic, social, polític, perquè, bueno, si no és molta coincidència, no? Perquè hi ha com una crisi global i que coincideix amb un tema educatiu. I llavors jo crec que també s'està aprofitant d'això, dels pares i les famílies i les mares, i bueno,
Això ja no funcionava i necessitem una altra cosa i llavors, bueno, clar, al final hi ha més mitjans i més diners posats en un, no? Llavors aquest model és el que guanya. Però jo crec que, bueno, fer una mica més de reflexió, no?, de com és una crisi global i com està afectant també a un educatiu. De fet, està bé que el debat ara també sigui cap aquí, perquè sé segur que el GEO abordarà la problemàtica, que és el segon ponent a abordar la problemàtica des d'aquest punt de vista. Sí, dos temes aquí. El primer és que Escola Nova 21 s'ha d'entendre com un actor molt, molt de present. És a dir, és un actor molt d'un entorn globalitzat. El GEO ho anomena, no el vull trepitjar, però simplement ho situo i després ja us ho explicarà ella, però anomena la nova filantropia. Que l'exemple paradigmàtic és Bill Gates informatitzant Àfrica amb sistemes operatius Windows. Val? Aquesta perversió és una mica el que acaba construint o on s'instal·len actors com Escola Nova 21. No? L'article que tenim pendent de publicació, us el publicam ja, us l'enviaré, justament investiga fins a quin punt aquests actors estan ja operant de formes noves en contextos globalitzats i d'un procés de privatització global. Però és veritat que és una bona pregunta per què ha tingut tan bona rebuda. I tan bona rebuda, per exemple, per les famílies. Famílies que... Famílies fantàstiques, eh? Però vull dir, les famílies no tenen gaire idea de pedagogia i no estan obligades a tenir molta idea de pedagogia i s'han vist molt, molt impressionades, no? I de sobte, un dels grans efectes de fet que ha tingut l'Escola 21 ha sigut com activar dinàmiques de mercat molt més fortes perquè les famílies de sobte demanen innovació, sense entendre el que és innovació, però jo vull que els meus nens facin la croqueta tots els matins perquè s'han dit que això estimula a no sé quina part del... No? I això ha generat que al final totes les escoles necessitin autoidentificar-se com a innovadores. I diu, bueno, jo he llegit de l'autor que parla sobre les croquetes, però no sé, faré que surtin al pati i això. Explicava una anècdota abans, no? Una escola que entrevistava i el director em deia, literalment, nosaltres teníem un problema de composició social, volíem estar menys segregats i per tant atraure famílies de classe mitjana, i llavors a les jornades de portes obertes, en lloc de... Clar, perquè infantil tot és innovador, infantil és molt difícil no innovar, sempre són coses divertides, són nens amb racons, amb històries, llavors, el que s'ha fet tota la vida, el director, que hem fet tota la vida infantil, de sobte ho vam anomenar innovació educativa. I mira, doncs, els nens juguen lliures per la classe, no sé què. I a l'anomenar-ho innovació educativa van ser capaços de transformar la composició social del seu centre, perquè de sobte, famílies de classe mitjana, que amb les mateixes pràctiques no s'havien interessat mai per aquest centre, van arribar allà i van dir, bueno, no, sí, això és innovació, dins, estem superdins. Aquest efecte que ha tingut en les famílies profundament desencantades i també profundament desconnectades dels treballs d'educació han sigut capaços de generar dinàmiques de mercat molt surrealistes, però també molt intensificadores de segregació. Sí, sí. Hola, bon dia. Moltes gràcies per obrir-nos la mirada, no?, a la paraula innovació. Jo vinc al camp dels serveis socials, soc educadora social i venia des d'aquesta curiositat també, perquè ens sentim convocats des de l'escola, d'alguna manera, a poder participar i entrar, però bueno, estem en diferents foros escoltant com entrar, com podem col·laborar, deixin, eh? I crec que no sabem si entrar o no. Que és la nostra pregunta, no? I sobretot, per a què? Els educadors socials a vegades ens diuen, no sé si veniu, veniu, i altres ens diuen, no entreu. Però nosaltres volem saber exactament amb què podíem contribuir des del que s'ha de fer. I per altra banda, una de les coses que ens convoca és la mirada diferent a l'altra. No? Si l'escola és el lloc on la universitat fa que entrin tots els infants, que tenen dret, com l'escola és capaç de encara no saber fer del tot aquesta mirada diferent a l'altra i necessita contínuament que entrin professionals a explicar-los com són de diferents els infants. I necessita un metge que li diagnostiqui o un EAP que li diagnostiqui
o dir que els pares són pobres, ja exagero una mica, no? Però aquesta feina diferent dintre de l'escola em sembla, bueno, no sé si això sí que seria per una vegada innovador, si aconseguim fer-ho això. No sé què en penses al respecte o si te n'apuga de aquest tema. No, no ho sé, se m'acudeix. És a dir, els educadors socials, justament en la línia del que plantejava, la gran aportació que podeu fer al debat de país és justament per la vostra pròpia proximitat amb la complexitat social, evidenciar que com operen les complexitats en les composicions, en les relacions i en les realitats subjectives individuals dels xavals i les famílies són un tema de país. I és un tema que si una diagnosi té absent aquest tema és una mala diagnosi. I això ha quedat molt clar. Llavors, d'educadors socials en sabeu molt d'això i per tant podríeu aportar molt a això als discursos. No, no, no ho sé, jo crec que hi ha un tema de falta de recursos en general. Vull dir, una recerca que feia a Ciutat Vella, no? Molts centres de Ciutat Vella estan molt sobresaturats i sí que és que ho diuen, si nosaltres necessitem més EAPs, més treballadors de salut mental, sí que necessitem... En un context de falta de recursos per tot arreu, com més greu és la complexitat, més present és aquesta falta de recursos, clar, més fracàs s'acaba produint, si em deixa dir així, i per tant més atribució de responsabilitat del costat que s'acaba produint, no? Bueno, clar, és que jo com he d'ensenyar si tinc 4 nens que estan bojos i la cita amb salut mental és de 6 mesos. Doncs pues, em boicoteix en la classe, què vols que hi faci? Si tenen raó, si la salut mental diuen, però què vols que hi faci? Si és que no em donen més gent per poder adelantar les llistes d'això. He vingut el traductor de paquistaní que només viu els dimarts, que té una família que el dimarts treballa tot. És que són xarxes tan difícils en contextos tan difícils que clar, al final és normal, ningú vol ser el que paga el patro, no? I bueno, perquè també tendim a culpar el del costat en lloc de culpar l'edat, no? És potser el que construiria propostes progressistes seria pensar cap a dalt. I sobretot no pensar mai cap a baix, no? Que la culpa la té al tonto de baix. No sé. Bueno, pues entonces si os parece lo dejamos aquí. Gracias por tu intervención aquí. Y ahora, dentro de unos momentos, habrá otra charla con Geo Saura a las 12 sobre la ideología neoliberal desde las aulas.